Bé, i després de la Jota Aragonesa, anem altra vegada cap a la Jota de les Terres de l'Ebre. Ja per a cloure el que és la mostra de la cinquena trobada de grups de Jota de Deltebre, ho fem amb les anfitriones de la mostra, que és la colla sardanista i de Jotes de Deltebre, el grup de Deltebre. La colla sardanista i Jotes de Deltebre va néixer aproximadament fa uns anys per iniciativa d'un grup de persones interessades en ballar la sardana. Més tard, van començar una important tasca de recuperació de la jota local de la mà de Pepita Roca i Marina Oriol. La professora actual és Lluïsa Dell. Avui dia, la colla és una entitat molt arrelada al municipi, sempre present a les plantades i a les festes de l'arròs de les dues parts de l'Ebre i en molts actes organitzats per l'Ajuntament i les entitats del municipi. La seua jota és de les més planes que es coneixen. Diuen que quan la terra es deu fang, els peus no poden alçar-se. Enguany han organitzat la cinquena trobada de Jotes de Deltebre, juntament amb l'Ajuntament, i també imparteixen cursos i tallers de dansa a estudiants francesos, a alumnes, i s'integren en l'entramat cultural de la zona. En primer lloc, ens oferiran una jota de rondalla. A continuació, ballaran les xeremies de Mallorca i acabaran, com no, amb el carrilet. Aquí cal dir que la professora Lluïsa vol remarcar que un alumne que comença a guany el taller de jota que s'oferix al Ministeri dels Arts de la Via de Catalunya s'estrenarà avui amb la jota del carrer, la qual cosa és un gran mèrit perquè no només fa 4 o 5 classes que va. Un fort aplaudiment per a les anfitriones d'esta trobada, la colla sardanista i les jotes del Tebre. I, com no, acompanyats en dos de les peces per la rondalla dels tres cantadors, també de Deltebre, i també que sempre ens acompanyen en totes les trobades. Un fort aplaudiment per als dos. Thank you.
poteta, jo ballo molt millor que amb dos grans balladors que són de lo bo, lo millor. Aquí arrasado en terra cielo, la espera entera canta, los cantados y rondalla, aquí volen saludar, esperen que se millore, y así tots junts continuar. Gracias.
Yeah.
moltes gràcies. Moltes gràcies, grup de Jota, colla de Jota, de Sardana Jota de Deltebre. I abans de passar a la part final, podríem dir que part de Sarabastall, de Sant Jaume d'Enveja, ens recorden que bueno, abans quan fèiem una mica de biografia del grup, no hem dit que volen fer un agraïment molt especial a dues persones que han sigut molt importants per al grup. Una és Sofia Morales, de Sant Jaume, però sobretot, sobretot, volen fer menció a una persona que es troba avui aquí i que ha sigut una gran promotora també del grup, que és la senyora Pipita Roca, que també l'han nombrat abans quan han parlat de la colla de sardanista de Jotes de Deltebre. Un aplaudiment per a Pipita Roca. I ara sí que arribem a la part final i amb els agraïments i lliurament dels obsequis toca fer una jota a tots els grups participants, a tots conjuntament, una jota de rondalla lliure que ens oferirà la rondalla dels tres cantadors i que animem a tothom, a tots els participants, com a tota la gent del públic que es vulgui unir a acabar aquesta gran festa en una ballada col·lectiva de jotes.